L'Associació de Fotògrafs de la Safor ha organitzat del 16 al 18 de juny les segones jornades de fotografia. A l'agenda de les conferències s'afegeix la mostra de 3 exposicions de fotografia en 2 vessants. La del fotoperiodisme, que podem visitar a l'Espai d'Art, i la de fotografia artística al Fotospai. El poder muntar 3 exposicions de fotografia, com es fa a Gandia, i poder mostrar el treball de persones que fan la seva tasca, és una cosa que s'ha guanyat gràcies al treball democràtic de moltíssima gent. És a dir, per a que la gent pugui mostrar-se amb total llibertat i amb total tranquil·litat un treball que pugui ser més o menys compromès des d'un punt de vista ètic, potser més o menys compromès des d'un punt de vista artístic, però que això permet estar penjat en unes parets sense que ningú posi cap entrebanc que això sigui així. Això es va aconseguir en un procés de democratització d'aquest país que si aquestes coses es perpetuen, si es passa com es passa, podria ser qualsevol. Ara podria arribar qualsevol regidor d'aquest ajuntament, siga del color que siga, i dir aquestes fotos no m'agraden perquè el que siga, i com que no li agraden a ell o els senten malament, despenjar-les i ja està. Això no es pot, és impensable. L'Associació de Fotògrafs de la Safor compta amb vora 60 persones associades. La primera edició de les jornades va portar a Gandia l'exposició Fragments d'un any en juny del 2009. Nosaltres vam contactar amb ells i també van tindre la mateixa predisposició a deixar-nos l'exposició que nosaltres pensàvem fer en guany, evidentment, abans de passar tot això. Clar, quan ens assabentem que hi ha una censura per davant sobre un fet que ens pareix greu, evidentment, perquè pensàvem que això ja formava part del passat, doncs lògicament ens va causar l'estupor corresponent a això, és a dir, no estem d'acord lògicament en això. I més perquè s'afectava directament en el sentit que la nostra idea de jornades sempre ha anat lligar a la Unió de Periodistes. Comença a Xina i pensàvem continuar a Xina. L'agenda de dur Fragments d'un any a l'Espai d'Art de Gandia va ser un tràmit que s'avançava a tot allò que va ocórrer el dijous 11 de març al Museu Valencià de la Il·lustració i la Modernitat. L'exposició s'inaugura oficialment un dijous per la nit. Prèviament havia hagut una roda de premsa al matí en la que l'exposició estava ja penjada, estava el diputat de Cultura Salvador Enguix, que a més és d'esta comarca, en la roda de premsa es va presentar. Per la vesprada va haver una inauguració oficial, per dir-ne d'alguna manera, allò del còctel i la visita a les exposicions. A aquesta inauguració, a més de Salvador Enguix, va acudir Máximo Caturla, que és diputat d'Hisenda de la Diputació de València, i va ser ell el que va mostrar el seu malestar d'una manera ostensible i amb unes maneres poc adients per a una persona de la seva responsabilitat política. Però bé, va acabar l'acte d'inaugural i va marxar. Després ens vam assabentar que quan va marxar de la inauguració i van baixar baix a la planta de baix del Movim, li van comunicar a la direcció del museu que havien de retirar determinades fotografies. Nosaltres no ho vam saber fins al l'endemà. Divendres de matí ens van trucar responsables del Movim, a més que havien tingut una col·laboració magnífica, excel·lent, i a més continuem reconeguent la seva feina. I el propi Roman de la Calle i altres persones vinculades a la direcció del Movim ens van dir que els havien vist obligats a retirar determinades fotografies de l'exposició. De la nostra conversa extraiem mots com manifest, dimissió del director, actes de suport, censura, ferits sensibilitats, excuses, justificacions i Gürtel. No són fotografies que la Unió de Periodistes, que és l'organitzadora, però no és qui tria les fotos, són els propis fotògrafs que les trien. Diria que no són unes fotografies que s'hagin buscat els profes per a l'exposició, són fotografies que han eixit publicades al llarg de tot l'any, han sigut portada de diaris, han aparegut en els magazins més prestigiosos d'aquest país i, per tant, són fotografies que són part ja del periodisme d'esta societat. Si algú pretén que llevant o despenjant d'una paret poden oblidar-se ja no les fotografies, sinó els fets que representen, d'una banda s'equivoca i d'una altra el que està fent és cometent un acte de censura al més pur estil de l'època franquista, perquè anem a ficar-li un altre nom.
Standing in the middle of the boat goes to the bottom. No és per un problema, com en aquest cas, polític. Clar, poden haver accidents, poden haver imatges molt desagradables que tu mateix informativament no aporten i bueno, potser pots triar una altra opció que informativament aporta el mateix o que suggerisca el mateix sense mostrar-ho. Llavors, ahí sí que tens una sèrie d'eines per a poder buscar angles o tapar i no mostrar el que realment és desagradable i no aporta res informativament. Però el cas de l'exposició no és això, evidentment. Jo el que fereixen sensibilitats, quan torne a dir, han estat publicades en diferents mitjans d'ideologia molt diferent. És que jo crec que no té cap sentit el que va passar. Sí, de fet, els fotògrafs que hi ha, les fotografies que hi ha censurades són del País, del Mundo, La Razón, de l'ABC, de Levante, Províncies, és que estan tots els mitjans. No se censura per una línia editorial determinada, sinó perquè no els agraden els polítics com han eixit i punt. Considere que el fet de fer despenjar una sèrie de fotografies que formen part d'una exposició, a més de ser fotografies publicades ja a diferents diaris de qualsevol ideologia, em sembla fatal, és que no té cap sentit, I jo crec que finalment l'únic que s'ha aconseguit és que l'exposició tinga més repercussió i agarre més força de la que ja de per si tenia. Ens han fet un favor els fotoperiodistes, en poques paraules, perquè tant els fotoperiodistes com els càmeres normalment som aquells professionals de la informació o de la comunicació que no apareixem, o sigui, que estem en un segon pla. Aleshores, aquesta censura el que comporta és un reconeixement al nostre treball, en poques paraules. As I walk down the street, seems everyone I meet gives me a friendly hello. Aquesta mateixa setmana, la Unió de Periodistes Valencians ha portat una queixa al síndic de Greuges. Nosaltres vam fer una queixa al síndic de Greuges demanant-li empara davant aquesta situació. El síndic de Greuges ha contestat que no, que a qui empara és el senyor Rus per censurant les fotos, perquè considera que fa un criteri matemàtic que no sé molt bé en què es pot correspondre a la llibertat d'expressió, però hi compta les fotografies i fa una suma un tant estranya, però diu, mira, si de les 8 fotografies, que són la base de les censurades, hi ha 6 que són d'un partit polític i 2 que són d'un altre, doncs no hi ha la pluralitat adequada. Jo, la veritat és que medir la llibertat d'expressió en números o en quotes matemàtiques em costa moltíssim d'entendre, no? Però el senyor Cholvi, que és el síndic, el defensor del poble valencià, el síndic de Greuges, ha decidit que a qui empara és el senyor Rus perquè fa censura. M'ha cridat molt l'atenció que en la plaça, al costat de l'Ajuntament, hi havia una església que no s'utilitzava per al cult, segurament hauria de ser de l'Ajuntament, i allí hi havia una exposició de García Alix. Crec que el conegueu, García Alix, val? Conegueu també el seu contingut fotogràfic en algunes, no en totes, però en algunes fotografies. Però això està penjat en una església. És dir, en una església que ja no s'utilitzava per al cult, però que havia sigut abans una església. S'imagineu això així en Espanya o en Gandia o en València? Si l'imagineu? Perquè aquí què va passar farà uns anys quan l'exposició de Robert Mapplethorpe? És dir, no som un país normal. Considerar que esta foto és del Partit Popular o esta és del Partit Popular quan són el president de la Generalitat, deixin de declarar, jo ho sé molt, és que van anar a declarar, no els vaig portar jo a la porta, no? Quan resulta que el Partit Popular governa en totes les institucions d'aquest país, les controla totes des de fa un munt d'anys, qui ha de ser el protagonista de la informació? Qui són els protagonistes de la informació en aquests moments? I és curiós que dos de les fotografies
Sí, que més censurades problemes i les que més susceptibilitats ens van alçar siguen d'un mitjà com El Mundo, no? Sí. El Mundo i ABC també han tingut. I no sé, perquè és més lògic diaris d'una altra línia editorial, com El País, Levante, Público, o diaris d'aquesta mena que El Mundo, ABC... O sigui, que ja no saps la censura per quina banda el ve. I aquí censuren i aquí no. Per triar-ne una altra, tal vegada la de Vicent Bosch en El Mundo també, per la lectura que es fa del cas Gürtel. És un moment, crec que, molt interessant a l'hora de pillar la foto. Yes, I'm just lucky.